També no sabem entendre. És cert. És ja el segon programa que fem. Vàrem fer un de pilot el primer dia que es va parlar una mica genèricament i avui sembla que començarem ja a concretar els fets i seguirem una mena de procés de naixement i creixement, perquè la cosa tenia una continuïtat lògica i anem arribant a cada etapa de la mainada en què es poden presentar problemes importants, tant pels nanos com pels pares. Aquí avui parlarem del naixement d'un nou fill. Això representa que hi ha un altre abans. Doncs sí. Aleshores, el naixement d'un nou fill, aquí tu veig que has fet un esbós de que és important aquest moment per ajudar els pares en les seves dificultats amb els fills, supervisant els altres fills, perquè es presenten casos de gelosia immediata per part d'un nen que es veia amb totes les atencions del món i al néixer l'altre comença a sentir-se com una mica marginat. Exactament. El nano aquest, el primer, què se li ha de fer perquè ho entengui? Que ha nascut un germanet. Què és un germanet? Bé, jo primer voldria remarcar una mica el fet de que els nanos presenten certs símptomes quan neix un germà i que moltes vegades aquests símptomes els pares no els hi fan gaire cas. De vegades el porten al metge perquè el nen està nerviós i així, però aquests símptomes moltes vegades són precisament l'arrel que donarà lloc a coses més greus. Els pares, se n'adonen que el nano està canviat, que està estrany, moltes vegades ells no saben què fer i a mi des d'aquí m'agradaria dir-los una mica que si ells es posessin a pensar probablement la solució la trobarien. És qüestió de pensar, de reflexionar sobre el nano i veure què passa. Ara, no sé, en aquest moment a mi m'agradaria ajudar-los una mica a reflexionar precisament sobre aquest naixement. Bé, el naixement d'una criatura no sempre ha de representar un drama, més aviat és una alegria. Però tal vegada, com deia la setmana passada, el que han de fer els pares és saber entendre els seus fills. A vegades això sembla ser que no passa. Sí. Mira, quan la mare espera un petit, primer, passa una cosa i és que no saben, doncs esperen un nen i de vegades ve una nena, o al revés. Després passa que els pares, els avis, els germans diuen nosaltres també... És a dir, ja d'entrada hi ha tot un escollir. Aquest aconteixement de vegades és un petit drama pel nen més gran, el nen o els nens. I ara em refereixo a nens no molt grans, sinó nens entre any i mig i els 4 anys. Un nen en aquesta edat, quan li neix un germanet, ha de sentir gelosia. Que un nen no se senti gelós és una mala senyal. Aquest nano ha de manifestar els seus gelos, perquè ell passa que se n'adona que tothom admira el nadó, o que és maco, o que és bufó, i ell poc entén res, perquè pensa, bé, així, perquè em facin cas, jo haig de fer com aquest nen petit. Perquè, esclar, és que fins a aquell moment li havien dit que ell s'havia de fer gran, que havia de menjar, que els nens grans són macos, etc. I, esclar, es troba amb un problema que no entén. Llavors, cal ajudar els pares en el moment que aquest nadó ve al món. Cal ajudar els pares perquè puguin ajudar en el nano gran. Potser això podríem aclarir-ho amb una mena d'exemple gràfic. Sí. A veure, hem de tenir en compte que el nen de vegades reacciona d'una manera estranya, no habitual. Quan un nen reacciona d'una manera no habitual, sempre té una raó per fer-ho. Sempre. El nen, perquè sí, no. De vegades diuen, és un caprici. No, els capricis no són mai capricis. Són capricis perquè se'ls diu capricis, però no en són mai. Quan un nen fa una reacció estranya en el seu comportament normal i està molestant a tothom, no l'hem de renyar, sinó que hem d'intentar comprendre què li està passant. No sé, de vegades els nens van pel carrer amb la seva mare i de cop es posen a plorar i la mare no entén què li està passant. Doncs poden succeir coses tan senzilles com que al nano li facin mal les sabates que porta, potser no li agrada passar per aquell carrer que passa, potser se'l fa caminar massa de pressa, potser en aquell moment que ha nascut el seu germanet ell té moltes ganes encara d'anar amb el cotxet, malgrat que ja feia temps que no el portava. És a dir, moltes vegades els capricis del nen venen d'una incomprensió que el nen té de si mateix. És a dir, ell no comprèn
no es comprèn perquè l'adult no el comprèn, el que li passa amb ell. I d'aquí ve la rabieta. Aquestes rabietes que habitualment passen són comuns a tots els nens? Diríem que en general sí. Ja hem dit que malament que un nen no presenti tots uns símptomes de gelos. Ara bé, normalment el nen quan més intel·ligent és i més viu, normalment més rabietes fa. Ell fa pataletes, crida i els grans també es posen a cridar. Això no s'ha de fer mai així. Sempre ens hem de dir, hi ha una raó perquè el nen faci aquestes coses i hem de tractar de comprendre'l. I sobretot, i això és importantíssim, no hem de fer mai drames d'aquesta situació. Mai, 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 mai. Bé, si et sembla, tornem a l'origen, o part de l'origen d'això, d'aquestes reaccions del nen que de vegades els pares no sabem entendre, i tornem a això, a l'arribada d'una nova família en la que ja hi ha nens o nenes que poden tenir, com has dit, des de mig any fins a 3 o 4. Aleshores, s'ha d'avisar a aquests nens prèviament explicant-los que la mare espera un altre germanet? Sí, sempre se'ls perquè així els nens entenen perquè la mare fa preparatius, perquè prepara el bressol. Ara bé, les mares tampoc s'han d'estranyar de que mentre ella prepara les cosetes pel que ha de venir, el nano li doni una patada per casualitat al llit o a les coses que ella està preparant. Si ella se n'adona d'això, és que el nen ja comença a pressentir certes coses. I llavors la mare no li ha de dir mai que és dolent. Passa que el seu fill es troba davant d'una situació que ell no entén, perquè no entén que la mare li digui que està contenta perquè espera un nadó, quan amb ell sempre se li ha dit que ser un nadó és molt poc important i ser gran és el que és més important. Aviam, hi ha una cosa que es fa servir molt, aquests eufemismes, per dissimular el que serà un part. Això de dir als nens, mira, la mama ara anirà a comprar un altre nen. Sí, això el nen no se li ha de dir mai, perquè significa burlar-se d'un ser humà, que abans va ser un nadó. En l'inconscient el ser humà ho sap tot des de petit. La intel·ligència de l'inconscient és la mateixa que la nostra. De manera que cada vegada que tinguem ocasió de parlar amb un nen de les coses de la vida, se li ha de dir sempre totes, ara aquesta i més endavant unes altres, tal com són. De vegades, després de dir-li que s'espera un fill, el nen diu, per què? Jo no el vull. Llavors la mare el que li ha de respondre és si no és per tu. I al revés, això es dona molt, que hi ha pares que diuen, saps, tindràs un germanet o una germaneta, per tu. I el nen de seguida es pensa que tindrà un company per jugar, de la seva edat, i llavors, és clar, passa que el nen, que no té noció del temps, diu, oh, jo el vull ara, el germà. Llavors, se li ha de dir que quan ell va néixer també era molt petit, se li poden ensenyar fotos i dir-li, mira, el nen serà així, el nen o la nena, i si el nen diu, jo no el vull, se li pot contestar, mira, és igual que tu no el vulguis, ell ja tindrà un pare i una mare, que som nosaltres que l'estimaran. I passa que quan al nen se li diu que no té obligació d'estimar-lo és quan més sol estimar després els seus germans, perquè estimar és el més natural del món. Abans has parlat de reaccions prèvies al naixement del germanet i és, per exemple, doncs, maltractar, per exemple, donar patades al bressol o aquelles coses que la mare està preparant per la vinguda del nou germanet. Sí, això passa moltes vegades. I això de què també, de vegades, quan ja ha nascut el nen, ja portat per una certa violència al germà més gran o el germà mossegui, o germana, perquè igual es donen els nens que les nenes. Sí, sí. Per exemple, el mossegui. Sí. Això passa. Això passa i passa de vegades bastant sovint. En aquests casos la mare ha de ser forta i no deixar-se portar, pel prompte. Però, sobretot, el nen no se l'ha de renyar de mala manera. El nen que ha mossegat en el seu germany ja està prou avergonyit del que ha fet. Llavors, el que caldria fer és agafar-lo a part i dir-li, bé, jo ja veig que ets molt fort, en canvi el teu germanet és molt dèbil i més petit que tu. És com tu eres de petit. Ara, ell sap que té un germà gran i tindrà confiança en tu, però fixa't, no és ell a qui tu has de mossegar. No serveix per res, tu no te'l pots menjar. Perquè fixa't que els nanos petits, quan troben alguna que els agrada, el primer que fan és portar-s'ho a la boca. Per ells el canibalisme no és una cosa tan llunyana. A part de que passa que el nen veu mamar
el petit de la seva mare i d'alguna manera el nen pensa que el nadó està menjant a la seva mare. I és clar, el germanet més gran no comprèn res de tota aquesta situació i d'aquest món tan estrany en què ell de cop s'hi ha vist embolicat. Sí. I aquesta actitud del nen passa molt aviat si la mare se n'adona d'aquesta reacció i no pensa que és una maldat del nen, sinó que és una reacció d'angoixa. El nen si mossega, si fa qualsevol cosa, és perquè està angoixat davant de tot aquell panorama que se li presenta de cop. Sí, doncs ara farem una petita pausa musical per aliviar-nos d'aquesta petita angúnia, d'aquest canibalisme precoç donat naturalment per uns gelos i que després desapareix, gràcies a Déu. Posem una mica de Marina Rossell. Aquesta magnífica cançó de Marina Rossell, aquesta veu inconfundible i fabulosa. Seguim amb els nostres fills i Emília Ros, la psicòloga que ens acompanya, perquè hem quedat que el nen que per gelos pot mossegar el seu germà o pessigar-lo o intentar fer-li mal, o inclús abans de que neixi atropellar els objectes que prepara la mare, sobretot pel nen que ha de venir, se li ha de dir sense enfadar-se, sense cridar, sense espantar-lo. Però en el cas de que els gelos continuïn, què s'ha de fer? Sí, hi ha com a mínim un parell de coses. Hem dit abans que els gelos sempre són una reacció d'angoixa del nen. Llavors passa que la cosa es fa greu només si els pares també s'angoixen davant d'aquests gelos del nen. El nen hem de tenir en compte que pateix molt perquè ell se sent abandonat, encara que no n'estigui. Se sent descuidat, no sap el que passa i tal volta el que passa és que sense adonar-nos-en estem molt pel petit i en aquest més grandet o més grandeta tal volta no se l'ajuda el que seria menester. I aleshores què s'ha de fer per ajudar un nen gelós o una nena gelosa? Aquí, després de néixer el petit, el pare, una àvia, una tia, però sobretot el pare, hi té molt a fer. El pare ha d'agafar sovint aquell nen o aquella nena, treure-la fora, dir-li bé, la mare té el seu petit i està molt enfeinada. Saps què? Tu i jo que ja som grans, podem per aquí anar a donar un vol, i d'alguna manera és també una promoció que es fa d'aquest nen més gran. Perquè aquestes reaccions de gelos es poden manifestar, doncs, per exemple, encara que faci molt de temps que ja controla els esfínters, tornant a mullar el llit, perdent la gana, plorant per qualsevol cosa, o inclús no volent caminar i volent que sempre el portin amb un cotxet. El nen admira tot el que els seus pares admiren. I si aquests es queden embadalits davant del petit, és una situació que realment pel nen no té sortida. Si se l'ha d'ajudar molt a que ell es vagi desenvolupant, s'ha de fer molt d'atenció al gran i no mantenir-se tots contínuament al voltant del bressol, no? Perquè això és el pitjor que al nen li pot passar. Seria terrible, però ara imagina't doncs, que neix un nen petit i l'altra mainada té 5, 6 o 7 anys. Sí. Què passa aleshores? Aquí ja passa alguna una mica diferent. El nano no manifesta aquestes també les pot manifestar, aquestes reaccions de gelos que hem dit abans, però el que fa llavors és voler-se'n apropiar del nadó, no? Aquí s'ha d'anar molt en compte perquè llavors el nen li vol donar de menjar, li vol donar el biberon, el vol agafar, el vol vestir i s'ha d'anar molt en compte perquè pot ser que de vegades les mares caiguin amb la tentació de veure que la nena l'ajuda tant o el nen l'ajuda tant que delegui funcions. Això no pot ser perquè a més és dolent pel nen més grandet i és dolent pel nadó, perquè aquest nadó té un lío fet al cap. Resulta que pensa que té una mare amb 2 caps i amb 2 cossos, si veu que un germà o una germana el cuida. Per al nadó és un lío i per al nen no se li han de donar al més gran aquestes obligacions. Si el nen vol ajudar, tampoc se l'ha de rebutjar i dir-li, per avui et deixo, fes-me això, ajuda'm, però tu tens altres coses que fer i la mare n'està molt contenta, és a dir, anar-li limitant aquestes ajudes. O sigui que permetre-li fer alguna coseta petita, per exemple, plegar la roba, cosetes així. Però una mica remarcant-li per avui,
no? No que el nen ho agafi per costum i se senti ja, com que veu que la mare està tant pel petit, ell pensa que la manera d'agradar a la mare és que ell també estigui pel petit. I llavors se l'està obligant a ser una mareta o un pare que no és el que ha de fer, sinó que el nen el que ha de fer és ser un nen i jugar i riure i distreure's. I les nenes juguen amb nines. Sí. Aquí tenim temps encara de fer una darrera pregunta, i és un altre aspecte que preocupa molt també, preocupa molt a totes les famílies, i és l'època en què els nens ja estan en edat escolar, en el moment d'anar a estudi. Aleshores, és clar, per un nen sortir de casa i anar a un altre lloc desconegut i tractar gent nova pot representar tot un aconteixement. Evident, un aconteixement i de vegades no massa bo. Un dia, miri, jo vaig presenciar una escena que penso que és molt important. Anava una nena passejant amb els seus pares i es van trobar, no sé, suposo que era un conegut o un parent. I aquell senyor li va dir, oh, que t'has fet molt gran, ja tens edat aviat d'anar a escola. I la nena molt contenta li va dir que sí, que començaria a anar-hi aviat. El pare va dir, sí, el proper curs ja hi comença. I el senyor li va dir, ja veuràs com no és gens divertit. T'hauràs d'estar quieta, no podràs córrer, estaràs amb altres nens que potser t'estiraran els cabells. I la nena de seguida li respongué, que ella volia els seus cabells. I aquell senyor li va dir, doncs si els vols te'ls hauran de tallar. És a dir, en un minut se li va pintar un quadre terrible, no? La nena es va quedar molt sèria i ja no va dir res més, però va quedar molt aclaparada. Aquell senyor potser només li volia fer una broma, però hem de pensar sempre com fem les bromes i a qui les fem. Perquè moltes vegades els adults anuncien, inclús els pares, en el fill l'escola com si fos un càstig o com si fos la fi de tota la bona vida que fins ara tenien. Doncs això és francament greu. Ara el temps ja no ens permet continuar. El tema sí que el seguirem divendres vinent. Avisar els nostres lectors, els nostres oïdors, que sempre que vulguin que tinguin alguna necessitat de consell, Emília Ros, que és psicòloga, els atendrà molt de gust si escriuen una carta a Ràdio Cadena a Girona, el programa Els nostres fills. L'adreça és Avinguda Jaume I, número 30. Ja ho sabeu, qualsevol problema que hi hagi de relacions pares-fills, aquí està aquest programa precisament per aclarir-los i ajudar-los. Adéu-siau i, Emília, fins divendres vinent. Bon dia.